Hola Clickmaniàtics, què tal? Com esteu? Encetem una nova edició del vostre magazín d'estiu, l'Obert per Vacances de clickmania.tv. Ens trobem a la Ràpita perquè assistirem al tret de sortida de la quinzena artística d'enguany del 2011, un total de 28 exposicions, tant individuals com col·lectives, que podeu veure en bars, aparadors i també en edificis emblemàtics de la ciutat. Recordeu que la podeu visitar del 3 al 17 de setembre. Així que animeu-vos i veniu a veure la quinzena artística 2011. Doncs la quinzena artística consisteix... circula una miqueta, diguéssim que el cor de la quinzena artística és el Centre Casal Cultural Maset, que és on ubiquem les exposicions amb més recorregut o d'autors amb més consistència o que porten més anys treballant, diguem-ho així. I a partir d'aquest cor, diguéssim, es van articulant totes les exposicions. Fem una revista en la qual hi ha un mapa del poble on s'indiquen totes les exposicions, també hi ha una breu explicació de l'exposició i de l'autor, una breu autobiografia que cada un s'ha redactat. N'hi ha de més formal, n'hi ha de menys. I llavors la idea és que en aquesta revista puguis anar pel poble, informar-te, o ja sigui escollir les exposicions prèviament amb la revista o que t'ho vagis trobant. La idea és inundar el poble d'art i consisteix en això. També l'acte central potser és la inauguració, que és on més gent ve, i també fem unes projeccions de vídeo i és on s'estrenen els artistes. Aquest any estem molt contents perquè els artistes que exposen aquí a la sala del Maset venen en persona, cosa que molts anys ens donaven l'obra però ells no podien assistir perquè són de punts remots. Per exemple, els que tenim aquest any aquí tenim el Josu Sein, que és de Guipúscoa, i el Xavier de Juan Creix, que és de Cadaqués. És a dir, ha vingut per venir aquí, són quasi 400 quilòmetres, se'ls ha d'agrair molt i també és un indicador que la quinzena es va sentant cada vegada més. ¡Por aquí! Venim convidats a artistes que amb una trajectòria que puguem difondre una mica els valors de l'art i la internacionalitat perquè els joves agafin l'art com un medi del qual és difícil poder viure, però sí que és una eina actual per poder transmetre, canalitzar les coses que un porta dins. És una miqueta la tasca que portem, no? I acostumem una miqueta actualment en la barreja de l'artista amb el gestor cultural. És a dir, que el propi artista a vegades ha de crear les pròpies plataformes per difondre el seu art. És una miqueta el camí, una miqueta que el director, el Manel, en el seu cas, també porta una miqueta. El vincle és una miqueta justament amb l'altre artista, són 3 fotògrafs formats a Barcelona, sota la mateixa escola, i després de 12 anys els camins diferents ens porten a fer un intercanvi cultural entre les diferents cultures, entre els artistes, i una miqueta que l'art obri els camps i les experiències. En aquest cas he portat una exposició que es diu Viajes del Reorden i és com una història que amb un viatge un pot recordar de tota una història com un somni, una sola imatge. I aquesta imatge està composada de moltes diferents fragments de la realitat, perquè de realitat no hi ha una, sinó sota l'experiència de cadascun. És un tipus d'obra que et pot captar perquè ja ve per la imatge realista, perquè parteix de la fotografia, que és la captura de la realitat tal qual, i li pots donar una interpretació. No només són captures, sinó, com podeu veure, són interpretacions d'unes experiències a través de la realitat, a través d'un treball de canalització de les imatges de l'experiència. Treballo molt en el tema del subconscient i això puc apropar que hi hagi un públic minoritari, però sí que al contemplar-les, observar-les i experimentar-les s'enamoren d'elles perquè els aporten sobre la seva experiència. Hi ha imatges que poden ser molt dures, molt sensibles, amb molts de diferents tipus de caràcters, depenent una mica de l'espectador del que rebi. I sí que són obres de no només un cop, sinó que has d'anar veient, entendre-la, fer-la teva, per
perquè la teva experiència també s'involucri i s'afusioni amb l'obra. D'aquesta manera és com un llibre, un vídeo, normalment parteixo també del videoart i en aquest cas són com fragments que representen una història. Llavors en aquest cas tenim de Toulouse, de Berlín, de Bilbao, de Finisterra i de Lanzarote. S'han portat i és una mica l'experiència. Et poden atraure, tenen un punt de realisme, tenen un punt de fer servir la fotografia amb tècniques pictòriques i fusionant la tecnologia. Una mica partim de l'antiga escola de l'analògic, però estem en contacte amb les noves tecnologies, amb la qual podem aportar encara més a l'espectador el que és la introspectiva de l'ésser humà, el que fa cadascú per crear, per transmetre, per canalitzar. Hi ha molts de medis i crec que la societat, la cultura i l'art és un medi que ha de tenir i veure, s'ha de veure el que està fent la gent, perquè si no ens trobem en un món de només un espectacle, només una estètica, i en realitat encara que hi hagi estètica pot haver-hi un missatge molt personal en aquest cas, però que també et permet una miqueta, sobretot a la gent que ha estat en aquests jocs, que poden una mica identificar i rebre els elements, això ho conec, aquí han estat, i es poden apropar i fer-se també la seva pròpia interpretació.